Aquesta tardor, la fotografia també és protagonista a Terrassa. La ciutat acull una nova edició del Festival Emotiva. Tot just és la quarta, però la proposta ja s'ha consolidat amb una personalitat pròpia molt reconeixible. Totes les exposicions de l'Emotiva, és veritat que compleixen, tenen unes guies, uns ponts entre elles, que és el compromís social. Convidar la gent a fer pensament crític, a adonar-se del món en el que estem, des d'altres vessants, que no són les que estem acostumats. Skin Fields és un recorregut a través de la meva intimitat, on anem a parar entorns una mica hostils per la comunitat LGTB. Quan vaig començar a Síria i a Líban, països on els drets LGTB no es veuen reconeguts i on, diguéssim, que el gaudi de llibertats es veu només a la intimitat, no? Llavors és com... faig una mica de referència a com la intimitat serveix de refugi contra aquest territori hostil i com la intimitat es converteix en l'únic lloc on una persona pot ser lliure quan els drets no es veuen representats, quan la societat es regeix per una heteronorma que no respecta els drets ni les llibertats més bàsiques, no? L'Emotiva és un festival internacional de fotografia contemporània, però en exposicions com la de l'Àlex Domènech també hi ha espai per instal·lacions com aquesta, on es poden escoltar gravacions de persones discriminades per l'orientació sexual. Moltes històries que normalitzem, no? Perquè també s'ha normalitzat molt l'haver de passar per certes situacions o l'haver de passar a parlar-ho moltes vegades o a normalitzar insults, a normalitzar que no t'acceptin a casa perquè, bueno, la culpa no és per ser gay, no? I no sé, hi ha moltes històries així que dins d'aquesta instal·lació es poden escoltar i bueno, he intentat doncs recrear una mica aquesta ansietat. Un altre dels trets que caracteritzen l'Emotiva és la localització de les exposicions, amb espais sorprenents que recontextualitzen les fotografies i n'accentuen el missatge. Parlem de Terrassa com una ciutat molt, molt gran, tercera ciutat de Catalunya, però que en quant a sales d'exposicions tampoc en té gaires. Això ens ha portat de forma quasi natural a anar envaint d'altres espais. I aquests espais en molts casos són espais històrics, com poden ser la Seu d'Ègara, les Carboneres del Museu de la Ciència, espais molt, molt especials que també fan que l'Emotiva sigui diferent. La duresa de la temàtica que ella expressa en aquesta exposició dialoga perfectament amb el que són les Carboneres, no? Amb un espai que pràcticament podrien ser els inferns de Dante, no? És baixar al subsol per comprendre doncs, tota aquesta tragèdia a la qual fa al·lusió l'artista. De que hi ha uns fets a partir dels mitjans de comunicació, de revistes, de diaris sobretot, on el drama que assetja el segle XXI és el mateix, són les mateixes imatges que hi havia fa 20, 30, 40, 50 anys. I és en aquest sentit que decideix doncs, fer un recorregut, un trajecte al voltant de tota aquesta tragèdia que envolta l'ésser contemporani en definitiva. Les 12 exposicions que conformen l'Emotiva 2022 es podran visitar de franc fins l'11 de desembre.